Aquesta setmana tindrem el temps bastant variable. Avui dilluns i fins dimecres farà sol i núvol. Però a partir de dijous els dies seran parcialment ennuvolats. La temperatura mínima serà 4 graus i la temperatura màxima de 14 graus. Tot i que sembli que el sol ens acompanyi, abrigueu-vos, no feu l'orni que us hem avisat. El dia 27 de gener es commemora el Dia del Restaurador. Un conservador es la persona que s'encarrega d'investigar, divulgar i exposar diferents exhibicions dins un museu. És la persona que documenta qualsevol obra. També vigila que l'obra es mantingui en bones condicions. En canvi, un restaurador és qui s'encarrega de preservar una obra o objecte fet malbé, intentant que s'assembli a l'original. La millor manera de festejar aquest dia és anant a visitar algun museu. Us apunteu? Chuanjie o Any Nou xinès és un dia molt entranyable per a totes les persones xineses. Aquest dia cada any és diferent perquè depèn del calendari lunar. Aquest any ha estat el dia 22 de gener i ha començat l'any de conell. Aquest dia ens sentim molt contents perquè als nens i a les nenes ens donem diners. Es reuneix la família i honorem els morts. A més, es fa un menjar boníssim, que té roges de primavera, chunjuan, gyozhi, jiaozi i altres menjars molt bons. Per nosaltres és segurament el dia més important de l'any. Sabeu que a Catalunya va haver-hi una aurora boreal fa 85 anys. Una aurora boreal és una llum natural que apareix al cel nocturn amb l'impacte de partícules de vent solar amb el camp magnètic de la Terra provocant un halo brillant de colors. El dia 25 de gener de 1938 es va veure una aurora boreal que va tenyir de vermell el cel d'Espanya, fa que va produir molta por, ja que el país estava en plena guerra civil més endavant al 1989. Va passar a Galícia i la més recent va ser el 2003 a Astúries.